vivien enmig del bosc i vivia una família d'ossos, el pare os, la mare ossa i el bebè os. Vivien tots tres de manera antropomòrfica en una caseta com una família convencional. Això els sabia greu, perquè tradicionalment la família convencional ha servit per esclavitzar la persona femenina, inculcar un moralisme farsai en els seus membres i formar la generació futura amb rígides normes heterosexuals. Malgrat això, miraven de ser feliços i feien tot el que podien per no caure en aquestes trampes. Per exemple, al fruit de les seves entranyes li van posar de nom bebè, que tant és masculí com femení. Un dia, en la seva caseta antropomòrfica, es van asseure a la taula per esmorzar. El pare os havia preparat les bols de normes referides a ser naturals, però tal com es va treure del foc, les ferides es trobaven en un estat tèrmic massa elevat per poder-les menjar. De manera que van deixar els bosses refredessin i se'n van anar fent un tomb i a saludar els veïns normals. Quan els ossos van haver marxat, una persona femenina jove i amb deficiència de melanina va sortir d'entre els matolls i es va acostar sigilosament a la caseta. Es deia Rínxols d'Or i feia dies que observava els ossos. I és que resulta que era una biòloga especialista en l'estudi dels ossos antropomòrfics. En altres temps havia estat professora, però el seu estil agressiu masculí de fer ciència, desparracant el bell prim de la natura, descobrint els secrets, penetrant en l'essència, utilitzant-la per a les seves necessitats egoistes i fanfarnejant d'aquestes violacions en articles a diverses revistes, havia fet que l'acomiadessin. La biòloga desvergonyida feia temps que vigilava la caseta. La seva intenció era col·locar a cada os un collar amb un transmissor de ràdio incorporat i així seguint de prop les migracions i analitzant-ne els costums. Tot això, evidentment, amb una total falta de respecte pel dret a la intimitat personal, o millor dit, animal, de la família ossina. Amb l'únic objectiu de l'espionatge científic, doncs, Rínxols d'Or va entrar a la caseta. Va anar a la cuina i va abocar unes gotetes de tranquil·litzant als bols de farinetes. Després, a l'habitació, va parar una trampa sota els coixins dels llits. El pla era drogar els ossos i quan s'arrosseguessin fins als llits per fer una becaina, bon punt col·loquessin els caps als coixins. Tot de collars amb transmissors de ràdio sortirien disparats. Rínxols d'Or va riure satisfeta i va pensar, amb aquests ossos arribaré a dalt de tot. Ja us ensenyaré jo a aquestes trampes de la universitat el que s'ha de tenir per recerca científica. Es va lluir un racó de l'habitació i va esperar. I va esperar encara més. Però els ossos trigaven un tant a tornar de coses que es va donar. Quan finalment els ossos van arribar, es van asseure a taula per esmorzar. De cop es van aturar. El pare os va preguntar: «Mare, fan una olor estranya les teves farinetes?» La mare ossa va contestar: «Sí que en fan, bebè. Les teves també fan una olor estranya?» Sí que en fan, va dir. Fan una mena de pudor com química. Malfiant-se'ns, es va aixecar de taula i van anar a la saleta. El pare os va ensumar. Va preguntar: «No sents una altra olor, mare?» La mare os va contestar: «Sí, i tu, bebè? No sents una altra olor?» «Sí, sí que la sento», va dir. «Fa olor de més i de suor, una pudor gens neta». Amb l'alarma creixent, va anar cap al dormitori. El pare os va preguntar: «Mare, no et sembla veure sota el meu coixí una trampa amb un collar amb un transmissor per ràdio?» La mare os va replicar: «Sí que la veig. Bebè, no et sembla veure sota el meu coixí una trampa amb un collar amb un transmissor per ràdio?» «Sí que la veig», va dir, «i també veig la humana que els hi ha posat». I va assenyalar cap al racó on dormia la Rínxols d'Or. Els ossos van grunir i la Rínxols d'Or es va despertar sobre el seu cap. Va fer un bot i va intentar arrencar el cordó, però el pare os la van drapar per un costat i la mare ossa per l'altre. Ara que la Rínxols d'Or es trobava impossibilitada a nivell de mobilitat, el pare os i la mare ossa s'hi van abocar amb ullals i urpes. Se la van cruspir en un tres i no res i de la biòloga inconformista no en va quedar més que un Rínxol d'Or i un bloc de notes. Bebè se'ls mirava astorat. Quan van haver acabat, va preguntar. «Mama, papa, què heu fet? Em pensava que eren vegetarians». Al pare os se li va escapar un rotet. Ho som, però estem oberts a noves experiències. La flexibilitat és un altre dels avantatges de la multiculturalitat.